Bueno, tornem a fer el teatre al carrer amb tota potència, no? Després del Covid, després de fer sessions amb control de públic, tornem a omplir els carrers de gent, d'espectacles internacionals, torna a haver-hi produccions internacionals de molta qualitat que hem portat aquí al Festival al Carrer, i per tant jo crec que serà una edició novament un gran èxit, enguany amb més grups que mai, amb més participació que mai, el que espero també que sigui un èxit a nivell de participació ciutadana i que totes les persones dels municipis del nostre entorn que vinguin com sempre al Festival al Carrer. La característica principal és que hem recuperat les programacions i els espais d'abans de la pandèmia amb una programació normal, i hem recuperat també la programació internacional. Aquest any hem tingut 35 companyies que fan 36 espectacles, més de 70 funcions en 11 espais típics de la ciutat, no? La plaça Europa, Sant Erblen, plaça de la Vila, Torrent Ballester, la façana de l'Àtrium, el Jardí Municipal, la Rambla, tots els tradicionals del festival, i entre aquestes companyies n'hi ha 4 internacionals que hem pogut recuperar després de la Covid la programació internacional, les millors propostes de circ i d'arts de carrer de 3 companyies franceses i una belga, després n'hi ha 9 de la resta de l'Estat que ens han ofert també les millors propostes que des d'Espanya surten en arts de carrer, no? I es demostra que Viladecans és una mica la capital catalana i quasi espanyola de les arts de carrer. Es una oportunidad de demostrar todo el trabajo hecho y acumulado durante Fira San Isidra y otras oportunidades que nos ofrece el Ayuntamiento de Viladecans para demostrar nuestro trabajo. Y entonces en Teatro al Carrer se le añade el hecho de poder transmitir un mensaje, de ir un poquito más allá y de mezclar en la danza, que es lo que hacemos nosotros, con el teatro. Y hoy creo que lo hemos conseguido, que era sensibilizar y que se pongan un poquito emotivos, y creo que lo hemos conseguido, ha salido muy bien.